gent de fora, tot i assajar s'hora, tot i assajar s'hora que havíem petat aquí. Mos han posat s'embalat. Sa madona li diu calla i som un valentonat, i som un valentonat, veig que ara li mou batalla. La que sí que avui és festa i vol anau encorbatat, però una persona honesta, però una persona honesta no perjudica un combat. Si voleu donar opinió, però puja aquí damunt, que jo amb sentiment profund, que jo amb sentiment profund vos donaré l'ocasió que vos pugueu expressar en la llengua que vulgueu, que pugueu mostrar sa veu, que pugueu mostrar sa veu, català o castellà, o en xinès mandarí, en anglès, francès, Japó. Jo m'és igual selecció, jo m'és igual selecció, sempre que pugui elegir, com putes puc tenir un dret. Si ningú altre té un deure, com és que voleu fer creure, com és que voleu fer creure, mentant un estatutet, just hi haurà llibertat. Llibertat de bilingüisme quan tothom que sigui nat, quan tothom que sigui nat pugui amb força i amb carisma expressar el seu llenguatge. La llengua és igual quina és, però mostra el seu coratge, però mostra el seu coratge, talment així com ha après. Losat de Picat, Mateu Martensuri, Miquel Cano, Sermaneta, enhorabona per aquest combat de Picat. Avui no m'has agradat perquè avui han vengut a riure a la festa de Mallorca, no han vengut a criticar. Avui hem vingut de festa, no hem vingut a fer política. Sap quan se fa la política? Quan se va a votar. Perdoneu un moment. Jo sempre m'agrada escoltar tothom. No sé si ahir vespre vareu tenir l'oportunitat d'anar a veure l'entrega del Premi a Montllull. M'agradaria que diguéssiu quina casta de festa era aquella i quin míting polític se va fer en aquella festa. Enhorabona, estic molt content d'aquesta balada, tal vegada sotsa el que dona motiu a separar el dorada improvisada a lliure i a lloure. Molt nice!